Creixement. Motivació. Unió. Aprenentatge. Increïble. Cooperació. Il·lusió. Diversity. Diversió. Entusiasme. Investigation. Crazy. És un programa adreçat a joves de primer i segon de batxillerat de 16 a 17 anys que venen els dissabtes aquí als laboratoris que tenim a l'IRB Barcelona i venen a fer pràctica amb els investigadors i fent ciència puntera. Aquest programa ha sigut una oportunitat increïble i no només perquè he pogut apropar-me al meu futur laboral i conèixer com és el treball als laboratoris, sinó perquè a més hem fet molta pinya amb el grup i he conegut a gent molt increïble. El que fa més interessant el programa és la convivència entre joves estudiants i joves investigadors. Volíem oferir als estudiants interessats per la biomedicina la possibilitat de fer una estada en un laboratori de recerca autèntic, guiats i mentoritzats per estudiants de doctorat en el seu propi ambient. Era l'opció d'oferir als estudiants veure ciència tal com es fa de veritat. Aquest era l'objectiu del Bojos per la Biomedicina. Allà el 2012, l'IRB va venir a veure'ns a la Fundació Catalunya La Pedrera per fer una proposta d'un programa singular, innovador, diferent. Aquest programa va ser un èxit i avui en dia tenim 13 programes diferents, 13 disciplines diferents amb altres més de 13 centres de recerca que col·laboren en aquest programa. Para mí, una de las cosas más importantes es que compartan ese estímulo, esa motivación y esa pasión por la ciencia que cada uno de ellos tienen. Estem molt contents de veure que ells queden molt contents de viure aquesta experiència. Realment per nosaltres ha valgut molt la pena y estem molt satisfets. Ha sido increíble para ella, para nosotros también, porque hemos descubierto algo de la ciencia que no sabíamos de antes y cómo trabajan los científicos para ayudar a la gente. Es una cosa de locos, ¿no? Como dice el programa, es espectacular. Como tutora, mi papel es lo de acercar los adolescentes que quieren participar al mundo de la ciencia en un sentido más práctico. I think that the role of a tutor here is super important, not only to teach the students about science, but also to teach them or to inspire them into becoming scientists and into learning more about the nature that surrounds them. Este proyecto ha sido la oportunidad perfecta para conocer a gente increíble y conocer un poco más a lo que me quiero dedicar en el día de mañana y saber que a veces la ciencia no siempre sale como nosotros queremos, pero de eso trata, de seguir adelante y cooperar en equipo. Hola, què tal? Soc la Sandra, vaig participar al segon any del Bojos per la Biomedicina. El Martí Jiménez Mausbach, participant de la primera edició dels Bojos per la Biomedicina. Soc el Nacho Cavaller, de la segona promoció del Bojos per la Biomedicina. Els dissabtes al matí a l'IRB em van permetre descobrir quines són les preguntes, les eines i els valors amb els que treballen els investigadors científics. Em va ajudar molt en la carrera que vaig acabar fent, que és Medicina. En el seu moment va ser com una obertura de portes al món de la recerca en què vaig poder veure que el coneixement no és una cosa estàtica que està en els llibres de text. Soc la Maria Quintana, de la segona edició del Crazy About Biomedicine. Gràcies als Crazy em vaig adonar que realment em volia dedicar a la ciència i aquí estic, després d'uns quants anys he tornat a l'IRB, a casa, per fer un doctorat. M'encanta passejar-me pels passadissos que vam recórrer tants i tants dissabtes al matí amb els meus companys i crec que aquest programa té alguna cosa molt especial i és que permet que joves experimentin en primera persona què és fer ciència i què és treballar en un laboratori en una edat que molta altra gent no té l'oportunitat de fer-ho. I per mi va ser decisiu. Bogeria, una bogeria.